va presentar al Consell Comarcal del Berguedà el llibre Geografia del Berguedà, un ric passat en projecte de futur, editat per l'ens supramunicipal. Es tracta de la reedició del llibre de text de 1985, escrit originalment per Ferran Badal i Carles Guzmán, amb el qual generacions d'estudiants han après geografia, història i ciències socials del Berguedà. Araceli Esquerra, consellera comarcal de Cultura del Berguedà, va anunciar que el nou volum neix amb la mateixa vocació d'esdevenir referent de consulta per a estudiants i tothom qui vulgui saber com és la nostra comarca. Una mica perquè veiem la diferència. Aquest és el llibre que teníem anteriorment, del 1985, del Ferran Badal i del Carles Guzmán, que molts de nosaltres hem utilitzat amb els nostres anys de DGB, de BUP i de COU, o sigui que estic parlant de bastants anys, però que, bé, que sempre ha estat doncs, un llibre de consulta de la nostra comarca. I aquest és el nou, realment un canvi, però ens feia moltíssima il·lusió doncs, de tenir aquesta actualització del llibre. Creiem, i des del Consell Comarcal del Berguedà, doncs, creiem profundament de que havíem de tenir un llibre totalment actualitzat, de que feia molta falta i que, malgrat en aquests moments tot es fa online i tot es busca al Google i tenim que també ho tindrem, si tot va bé com a consulta online, però sí que feia molta falta tenir aquest llibre així, que es pogués tocar, que es pogués veure. El nou llibre és una revisió del text original feta per un grup de professors i professores de la comarca, entre els quals un dels autors originals, Ferran Badal, amb la coordinació de l'historiador Albert Rumbo. Algunes matèries, com la geologia o el medi, no han variat gaire en relació al llibre original, però altres, com les ciències socials o l'economia, han canviat radicalment. A més, també s'ha posat al dia en maquetació i temàtiques. Vam intentar fer un llibre que fos apte pels escolars, que fos bàsic pels escolars. També vam intentar, com que el currículum abarca els temes de geografia i d'història, el tema de la comarca, el tema del municipi, es tracten en diferents cursos, doncs que fos un llibre no que servís per un curs, sinó que servís per una etapa ampla. I ara Celi comentava el tema doncs, de donar a les escoles de primària, als instituts, per tant, que fos un llibre que es pogués fer servir des de tercer, quart, fins a, no sé exacte on s'acaba, no sé, allà primer, segon, tercer, d'ESO, allà on arribi. I d'altra banda, que tingués verb, tingués un redactat que els alumnes entenguessin, però que a la vegada pogués servir d'una mica de carta de presentació de la comarca, perquè tampoc teníem un llibre del Berguedà. El Consell Comarcal ha encarregat una primera edició de 300 exemplars, els quals es repartiran a tots els centres de primària i secundària del Berguedà i a les biblioteques locals. Properament es farà una segona edició en tapa dura perquè tothom qui ho vulgui pugui comprar-lo i tenir-lo a casa.